Algun sachet m'ha fet la seva princesa. Vull que tu em facis feliç, apressa com un saler. No creus? La primera cosa que m'han observat canvis que et semblen els nous pentinats viene de segona que miris tota cosa que veus. Ho has entès i tercer, sempre que parlia et vull escoltar. 3 paraules ja va bé, és el mínim que pots fer. Si m'has escoltat, tinc la meva mà dreta soleta i sé que el saps ben bé. No pensis que el fet de demanar-te una cosa així em fa egoista. Sense fi, el cor em mana aquestes coses. Digues que sóc irresistible. El món sencer m'ha fet la seva princesa. Vinga, mira'm ben bé, ben bé. Estic fix als pablons d'escolar on ets per aquí m'has pres. Saps que jo no sóc una noia més. Vinga, porta'm a menjar. Salats o pastissets, tant és per mi. Aguas casco el sol.